De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Temps de magazine a Telesafor i avui el saludem des de les instal·lacions de la Biblioteca Central de Gandia. Per què estem així? Perquè anem a parlar de les biblioteques com un centre, un escenari pedagògic per a parlar de biblioteques que alimenten, sí, han sentit bé. Es tracta d'un projecte que s'arriba des de la ONG Justícia Alimentària, que promou la conscienciació i participació col·lectiva en l'adopció d'un sistema d'alimentació saludable i sostenible amb el medi ambient. Hi ha tallers, n'hi ha xerrades. Anem a conèixer al detall aquesta interessant proposta, biblioteques que alimenten, i ho fem amb una de les bibliotecàries de la xarxa de biblioteques de Gandia, que s'arriba des de la Biblioteca de Santa Anna, Anna Enguixana. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, parlem de biblioteques que alimenten, deia jo, és una proposta que s'arriba des de l'ONG Justícia Alimentària amb un objectiu molt interessant, no?, i que implica, podríem dir, a tota la ciutadania, amb objectius que hem de tindre en compte totes i tots. Sí, efectivament. Justícia Alimentària és una ONG que fa uns 30 anys que està treballant. Ells peleen o lluiten per intentar que arribi a totes les cases una alimentació saludable, per acostar un poc el tema del menjar de proximitat, de la compra del comerç local, de menjar de temporada i, bueno, més que res, pues, treballen per una bona sobirania alimentària, no? És important, deia jo, i a més, ja s'ha posat en marxa amb una primera xerrada que va ser el passat dia 10, que d'aquesta xerrada, què es posava damunt de la taula? De què es parlava? Bueno, en la xerrada que vàrem fer el dimecres dia 10, vàrem parlar sobre un poc, el títol era Enverina'm, un viatge al centre de l'alimentació que ens emmalalteix, com determinats productes o determinada alimentació, com pugui ser menjar excessiva carn, menjar molt de producte transgènic, pot afectar-nos a determinats parts de l'organisme, no? Pot emmalaltir-nos demostrant determinades enfermetats degut a aquest tipus de menjar. La xerrada la va fer, doncs, Raquel Álvarez, que també és de Justícia Alimentària, i la veritat és que va anar prou bé. La van fer online, això sí que és de veres. Sí que esperem que demà, que tindrem la pròxima, demà dimecres, siga ja presencial, no? Veurem què tal, si podem fer-la. Bueno, de totes maneres, anem a dir perquè per la primera hi havia un número de telèfon per a fer una inscripció prèvia, que anirem repetint-lo, que és el 678-83-74-02, per a fer aquesta inscripció prèvia, per a organitzar un poc la presència. I demà continua, i hem de quedar, que quede ben clar, que sempre és demà d'experts en la matèria que es posa damunt de la taula. Sí, efectivament, la que tindrem demà dimecres 24 és la de Car de Canó. Diu, per què mengem tanta carn i com és emmalalteix, no? També amb Marta Ribó, no? Parlarem un poc al voltant de lo que estàvem comentant abans, no? De quins productes, si menjar molta carn, perquè diríem que aquests animals, quin tipus de pienso mengen, que després nosaltres consumim aquesta carn i fa que el nostre cos es posi malalt, no? Hi ha que mirar, hi ha que saber què és el que mengem, què és el que estem consumint, perquè una cosa és diríem, el menjar, jo menjo perquè tinc fam, no?, per lo que diuen la justícia alimentària, i l'altre és l'aliment. Necessitem alimentar-nos, menjar, però alimentant-nos. Per això parlàvem que es parla d'un poc d'una alimentació saludable, però sostenible amb el medi ambient, per tots aquests lligams que té. Aquesta serà la segona, la tercera xerrada ens arriba el pròxim dia 31. Efectivament, el dia 31, així a la Biblioteca Central, tindrem el meu primer venir, l'estafa de l'alimentació infantil, amb Marta Ribó també, que ens parla d'aquells anuncis, no?, que quan tenim un xiquet xicotet, mi primer tal, no sé què, les farinetes no sé quantos, perquè el teu fill creixi sa i tal, tot això amaga moltíssima informació, com per exemple amaga la quantitat de sucre que puga tindre, perquè molts aliments tenen sucre i no ho diuen, el sucre evidentment
pues no es precisamente un ingrediente massa saludable, haurien de consumir-lo de forma puntual i des de ben xicotets, pràcticament des de que som nadons, amb el tema del biberó ja comencem a menjar sucre i la gent és que no ho sap, que és el pitjor, perquè des de Sobirania Alimentària, que és el que promou aquesta associació o aquesta ONG, el que s'intenta és que cada família sàpiga què tria, és a dir, no estan dient tu no menges transgènic, sinó tu has de saber què és el que estàs menjant. Una vegada tu saps el que menges, arran d'això, tria, fes el que vulguis. Tu decidir, coneixement de causa. No? Exacte, decidis què vols per a la teua família, què vols per a tu. Vols un producte que ve, no sé, que no és de temporada, que ve de Sud-amèrica? Molt bé. Com està treballat, qui l'ha cultivat, quins productes han tirat per a cultivar aquesta terra, com han arrasat aquestes terres per a poder fer aquests cultius que ara arriben a la teua taula. És tot el canvi climàtic, no sé, és tot una cadena, no? Clar. Inclús es comentava en Justícia Alimentària que el tema del coronavirus, no? Podria estar ben vinculat a estar botant-nos les cadenes conforme estem botant-nos per a el tema d'arrasar, de no mirar així com abans sí que era tot més pròxim, més de la terra, més d'ací, ara tot això està desapareguent. Per tant, estem trobant-nos en enfermetats, malalties noves. Clar, podem dir que és consumir, en aquest cas, aliments sense cap criteri i és ahí el preocupant. Bueno, veiem que s'aborda l'alimentació des de molts fronts, en l'entorn també que hem de tenir molt en compte. Estem parlant de xerrades, bueno, hem de dir que tota aquesta informació està en les xarxes socials, buscant Ajuntament de Gandia o Biblioteques Gandia i poden trobar tota la programació, que també està completada amb tallers. Sí, efectivament. La primera xerrada, la primera que vàrem fer, ja està penjada en les xarxes socials, sí, perquè ja no la vàrem poder fer presencial, i després, durant els mesos d'abril i maig, sí que tindrem els tallers. Els tallers que es faran als barris, ja que les xerrades les fem a la central, els tallers els farem allà, vindrà una nutricionista, dietista nutricionista, de Robin Food, que li diuen Imma Girba. Estaran el dia 15, 20 i 29 d'abril a la Biblioteca del Grau Benipescar i Santa Anna. I després, el mes de maig, sí que tindrem taller de cuina amb Marta Feliu, que és una cuinera agroecològica, a la Biblioteca Cia Infantil, la del Parc de l'Estació i a Beniopa. En aquest cas serien els dijous. Hem de dir que en aquest cas tenim els tallers el dijous dia 15 a la Biblioteca del Grau, dimarts dia 20 a la Biblioteca Benipescar Raval, el dijous 29 a la Biblioteca Santana, i ens anem a maig, en la Biblioteca Fratil el 6 de maig, el 13 de maig en la Biblioteca Parc de l'Estació, i per últim el dia 20 de maig, Biblioteca de Beniopa. És a dir, tota la xarxa de biblioteques Gandia estan implicades en aquesta iniciativa de biblioteques que alimenten, però hem de fer una parada també especial en la Biblioteca de Santa Anna, perquè allí hi ha una exposició informativa i demostrativa sobre la situació alimentària actual, que fins al final d'abril crec que es pot visitar. Comenta'ns un poc. Sí, efectivament. Allí tenim aquesta exposició que es complementa un poc el que és el tema de les xerrades i els tallers. Són panels en el que veus des del per què la importància de portar una alimentació saludable, les conseqüències que té el no fer-ho i també, per exemple, els problemes que puguen tindre les dones, no? El que és l'ecofeminisme, que des de Justícia Alimentària ens varen farcir de bibliografia i de tot per a que nosaltres puguem també fer arribar aquesta informació als usuaris que estiguen interessats i usuàries. I es parla un poc de tot, des de les dones que tenen no tenen ajudes en altres països com puguen ser homes per a treballar el camp, les que sí que volen treballar el camp però els latifundis es lleven, es exigeixen llevar-los la terra i bueno, es expropien i tal, i tenen, pues deixen de poder alimentar-se com Déu mana, que diríem, no? Perquè sí que és de veres que les famílies que són més pobres, diríem, o tenen més nivell cultural, les malalties, pues s'encarnissen en elles, no? Perquè al tindre menys informació
fa que tot això siga pitjor en aquest cas. No? Estan més exposades a aquests perills. Efectivament, no saben, si no tenen recursos per a menjar el que menjaven, doncs tiren mà del que tenen més a l'abast, que són pues, productes prefabricats, productes també és de veres que la vida actual, la vida en la societat conforme estem vivint, ens porta a un model de vida molt estressant, molt ansiós, que contínuament busquem, vinga, jo necessite cuinar-me algo ràpid, fast food, menjar ràpid, menge i me'n vaig a treballar, i després vaig a pel xiquet, i després... O sigui que tot, vulguis que no, pues ens afecta, i tot això queda reflexada en l'exposició, que bueno, esperem que vingueu a veure. Com dèiem, la Biblioteca Santana en horari de la biblioteca, suposo. Sí, efectivament, de 4 a 8. De totes formes, el centre també pot estar obert des de 9 a 1, que podríem visitar-la si volen també. Hem fet una petita selecció de llibres i el dia de la bibliografia que ens passaren des de Justícia Alimentària per tota aquella gent que estigui interessada, que puga vindre i prestar-se el llibre i llegir-lo tranquil·lament a casa. Bueno, Anna Enguís, dèiem, tu estàs a la biblioteca, bibliotecària, biblioteca de Santana. Suposa que ja per acabar esta xerradeta, sempre que parlem amb les teves companyes, teus companys de tota la xarxa de biblioteques de Gandia, deu ser un plaer per professional i personalment el participar d'una xarxa de biblioteques que sí, tot el món coneix la biblioteca, però la biblioteca és molt més que un espai d'estudi, un espai de lectura, és un contenidor cultural en el sentit més ampli de la paraula i suposo que això pues és una satisfacció, no?, poder participar en projectes com pugui ser este. La veritat és que sí, que el trobar-te amb gent que col·labora, que participa, perquè les biblioteques som un lloc de lliure accés gratuït, que fomentem el tema este del treball en comú, la participació, com deia, és un goig, perquè no sé, pots ajudar-los a cercar allò que busquen i la veritat és que sí, que tenim molta sort i estem molt contents. I més quan hi ha resposta per part de la ciutadania, que és en el cas de Gandia. Anna Enguís, moltíssimes gràcies. Recordem a la gent que estigui pendent de les xarxes socials, ve a través de l'Ajuntament de Gandia o de Biblioteques Gandia en les xarxes socials, allà està tota la informació del programa que acabem de repassar al voltant d'aquest projecte, Justícia Alimentària, d'aquesta ONG, que ve a parlar de biblioteques que alimenten, per a conèixer aquesta alimentació saludable i sobretot sostenible amb el medi ambient, que hem de tenir molt en compte el voltant, no? El nostre, la realitat que és envoltat. Moltíssimes gràcies. Sense oblidar que la Biblioteca Santana és una magnífica exposició informativa, demostrativa, a les nostres mans. Moltíssimes gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres. Nosaltres posem el punt i seguit, perquè avui, des d'ací, des de la Biblioteca Central de Gandia, ens volem acomiadar, convidar-los a veure el següent vídeo. El passat dia 8 de març es va celebrar el dia de la dona, però sempre recordem que s'ha de celebrar cadascun dels 365 dies de l'any, ese 8 de març, dia de la dona, per una igualtat real entre homes i dones, en tots els àmbits de la societat. Des del Consell de la Infància de Gandia, Consell Municipal, ja saben, un òrgan que hem parlat més d'una vegada així en Telesafor, es va editar un vídeo amb participació d'alguns dels seus consellers, conselleres, llançant missatges reivindicatius a motiu d'aquest 8 de març. Així és que avui, de nou, amb la veu dels més joves de la ciutat de Gandia, aquests membres del Consell Municipal de la Infància, volem posar el punt i final llançant aquests missatges a motiu del Dia de la Dona. Gràcies per estar-hi un dia més i fins al pròxim programa. Amb el motiu del Dia Internacional de la Dona de 2021, els xiquets i xiquetes del Consell de la Infància de Gandia volem dir-vos que... Avui celebrem el Dia Internacional de la Dona, dia en què milions de dones alcen la seva veu en tot el món per reivindicar els seus drets i lluitar contra totes les discriminacions per raons de sexe. En aquesta data tan assenyalada, volem unir esforços per aconseguir que la igualtat siga real i que aquesta lluita no sols siga de les dones, sinó del conjunt de la societat. El 8 de març és una data per la commemoració, la denúncia i la reivindicació de la plena igualtat entre dones i homes a tots els àmbits de la vida. Volem que ens tracteu en funció de com som. No volem que ens tracteu en funció de com cregueu que som per ser xiquets.
Reivindiquem que tant homes com dones tenen dret a cobrar el mateix per la mateixa mena de treball. Volem tindre el dret de triar els nostres amics i les nostres amigues. Tots i totes volem relacionar-nos com a iguals. Creiem que l'autèntic amor només pot nàixer de la igualtat entre nosaltres, Carles Peiro Pellicer. Considerem molt important respectar les decisions de les altres persones. Cada persona té el dret de prendre decisions sobre el seu cos, benestar, família i futur. Reivindiquem que les tasques de manteniment de la llar, l'educació dels fills i de les filles, són tasques que han de realitzar amb dos sexes. Considerem de vital importància ensenyar a les xiquetes que som molt més que la nostra aparença física i valorar-nos per la nostra intel·ligència, fortalesa, capacitat de lideratge, destresa física i moltes àrees més. Volem, en el futur, triar la nostra professió, tenint en compte els nostres gustos i capacitats, sense estar condicionat, pel que segons molts és més apropiat per a xics o xiques. Volem jugar i relacionar-nos amb les nostres preferències per a conèixer-nos millor i aprendre a compartir. Desafiem el significat de ser un home. Cal donar suport a les expressions que involucren la vulnerabilitat i la sensibilitat en els homes i fomentar un entorn on els homes i xiquets se senten segurs en expressar les seves emocions i sentiments. Sabem que tots i totes tenim dret a que ens eduquen emocionalment per a comprendre, estimar i cuidar millor les persones que ens envolten. Volem que les nostres relacions de parella en el futur es basen en l'amor i el respecte per a que mai hi hagi violència. Sabem que tenim dret que se'ns ensenyi a ser emprenedors, autònoms i independents. Volem que els majors no tinguin actituds diferents o ens censuren per ser xiquets i xiquetes. Volem veure que els drets i deures han de complir-se per igual per a tots dos sexes. Ens agradaria que els nostres familiars ens donaren les mateixes oportunitats per a aprendre les tasques de casa i que tingueren en compte els nostres gustos, edats i capacitats, però no el nostre sexe. Denunciem els casos de sexisme i d'assetjament en forma de floretes, bromes sexuals i comportaments sexistes i irrespectuosos tant en llocs públics com en llocs privats. Soy David, conseller de Gandia, i me sumo a la celebració del Dia de la Dona. És necessari seguir treballant en la família perquè els xiquets i xiquetes creixin en una societat igualitària. Exigim igualtat en el treball. On hi hagi una representació equitativa de dones en els càrrecs i promoure la igualtat de remuneració per treball del mateix valor. Volem veure que només construint igualtat podrem sentir-nos lliures com a ser vius i aconseguir que mai més hi hagi violència contra les dones per mer fet de ser dones. Desafiem els estàndards de bellesa. La percepció de bellesa varia d'un lloc a un altre, quasi sempre amb una visió distorsionada de la feminitat i la bellesa. Venim que no ens digueu com és més apropiat comportar-nos i sentir-nos en funció de si som xiquets o xiquetes. Volem ser lliures i comportar-nos només com éssers humans. Demanem que se'ns ajude a bandejar estereotips i mites en funció de si som xiquets o xiquetes. En definitiva, avui demanem que ens ajudem a créixer en igualtat, perquè tinguem una identitat pròpia i positiva que ens permeta descobrir el que en som, persones iguals, lliures i capaces. Moltes gràcies a tots i a totes per haver-nos escoltat, al professorat, als nostres familiars i a l'Ajuntament de Gandia, que han fet el possible que ens reunirem virtualment per exigir el manifest en el Dia de la Dona de 2021. We'll be right back.
De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.